és Nadal al local 105. Come on, baby. Que bien, Víctor, la cámara. Les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content. President, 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 I els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content. Ara faré un discurs que us quedareu a sobre tots, tots. Deixant de banda els no sé què i confessions a cada Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixem el temps. No buidaré les hores